Benvingudes i benvinguts a la clau número 122, primer programa de l'any 2019. El 17 de desembre de 1903, els germans Wright van dur a terme el primer vol amb motor en una platja de Carolina del Nord. L'aparell va volar 36 metres i el vol va durar 12 segons. A Europa, el primer vol va tenir lloc el 13 de setembre de 1906. A l'estat espanyol, algunes informacions situen el primer vol amb motor a Barcelona el febrer de 1910. En canvi, altres diuen que va ser a Paterna el 5 de setembre de 1909. El naixement de l'aviació comercial es pot situar en els primers avions encarregats de fer el transport aeri de correu durant la Primera Guerra Mundial. El 1919 neixen les primeres companyies aèries que avui dia segueixen volant al cel del món. KLM als Països Baixos, Europa i Aviança de Colòmbia, a les Amèriques. L'any 1939, la companyia Pan Am ja feia rutes entre l'oceà Atlàntic i el Pacífic, transportant de forma combinada passatgers i correus. A principi del segle XX, a Barcelona, existien 3 aeròdroms o aeroports terrestres al Prat de Llobregat i un de marítim al Port de Barcelona. El primer camp d'aviació es va situar en el Remolà, a Viladecans, el 1916, en terrenys d'una granja avícola anomenada la Volateria, de la qual va prendre el seu nom. 2 anys més tard es va obrir un nou camp d'aviació al Prat de Llobregat a uns centenars de metres de l'anterior emplaçament. L'aeroport va ser utilitzat com a seu de l'Aeroclub de Catalunya i com a base per a la flota de Zeppelin i hidroavions de l'Armada i de l'Exèrcit de Terra espanyol. Els serveis comercials regulars van començar el 1927, amb la que va ser la primera línia d'Ibèria que unia el Prat amb l'aeroport de Cuatro Vientos de Madrid. Fins al 1936, els aeroports de Barcelona van ser els de major trànsit internacional a Espanya. En aquest primer programa del 2019, de la clau de la nostra història, parlarem d'aeroports, de l'inici de l'aviació i de l'aviació comercial a Catalunya. I ho farem amb un expert en el tema, el senyor Lluís Coromines. Benvingut a la clau. El senyor Lluís Coromines és tècnic en publicitat, doctor en història comparada, política i social, amb la tesi Història dels aeroports de Barcelona i de les línies aèries que hi operaren de 1931 a 1936, que va defensar al maig de 2017. Ha publicat més de 600 articles sobre història de l'aviació i sobre aviació esportiva, a més d'altres temes relacionats quasi sempre amb l'aeronàutica. Dels d'història, molts d'ells sobre l'aviació catalana i a Catalunya. És autor del llibre Mujeres en la història de l'aviació i ha col·laborat també en altres 5 llibres més relacionats amb el tema de l'aeronàutica i l'aviació. Ha col·laborat també en diversos programes de TV3 i del 324. I, com sempre, ens acompanya en Víctor Cucurull. Bon any, Víctor. Gràcies. El nostre assessor històric del programa i director de la Fundació Societat i Cultura. Bon any també al senyor Lluís Coromines, que no li he dit. Víctor, aviació, aeroports... Sí, nosaltres celebrem, realment, és un motiu de celebració molt interessant, que aquest any fa 100 anys d'un fet històric que es va produir el dia de Nadal de l'any 1918, és a dir, aquest Nadal ha fet 100 anys. Apareix pel cel un avió i un geni de la indústria, del progrés i del comerç, probablement, que és aquest senyor Latécoère, que és un enginyer francès que ve d'un històric molt potent, perquè ell ha estat un dels fabricants d'avions de la Primera Guerra Mundial. Ara veurem unes dades, això amb el senyor Coromines ja anirem entrant en el tema, però que el que és molt interessant és que aquest home visionari veu clarament que Barcelona és un punt de centralitat imprescindible per poder organitzar una xarxa d'aviació civil, bàsicament comercial, perquè en el moment present en el que estem, en aquest any 1918, hi ha una capacitat de vol màxima o més o menys d'uns 400 quilòmetres. Això vol dir que els avions estan preparats, tenen motor i capacitat de portar combustible per fer aquest recorregut, no pas gaire més. Per tant, en el moment que es plantegen l'opció de poder passar de lo que era l'aviació militar
que havia generat una indústria potentíssima, tant a Anglaterra com a França, com a Alemanya, etc., però que s'acabava, és a dir, aquella guerra es va acabar l'any 1918, i per tant, tota aquella indústria, què fem? Tanquem tots i ens anem cap a casa? O, com el senyor Latécoère va dir, no, jo no me'n vaig a casa, jo seguiré fabricant avions, i per fabricar avions he vist, veig, i ho comparteix amb altra gent, evidentment, l'oportunitat de poder fer el que és la base de l'aviació comercial. I Barcelona, en aquest projecte, en aquest somni, diguéssim, és un punt central, perquè realment, per tota mena de rutes cap al sud, cap a l'Àfrica, i sobretot amb la idea que tenien de poder anar fins a Amèrica, és a dir, d'enllaçar el vell món amb el nou món, això passava bàsicament per poder arribar fins a Casablanca, de Casablanca travessar, fins a Dakar, de Casablanca baixant fins a Dakar i travessar l'Atlàntic. Ara això ens explicarà el senyor Coromines exactament com s'ho van manegar, perquè realment és tota una epopeia, i per tant, jo amb molt de goig us saludo i ja us cedeixo la paraula perquè comencem. On estem? En quin punt aquest de la història? Quants avions, per exemple, hi havia a França en aquell moment? Quina era la capacitat productiva? Què li passa pel cap a l'enginyer Latécoère, etc. Bé, comencem pel començament. Està bé la introducció, has explicat en poc temps molt com han anat les coses. Ens hem d'imaginar en una època, quan comença la guerra és 1914, fins al 14, si ens mirem el que passa aquí a Barcelona, els vols que hi ha, són vols de demostració, són vols de fira. Al començament de la guerra, els mateixos generals que dirigien el conflicte, tots formats al segle XIX, amb un concepte de la guerra que no té res a veure amb les noves armes que apareixen. L'aviació és tan novedosa que no sabia què fer-ne els generals dels avions, i eren els mateixos pilots que acabaven definint les missions, fins que descobreixen l'avanç, l'intent de voltar els alemanys al Somme amb un vol de reconeixement, i a partir d'aquí comencen a creure amb l'aviació, que porta un procés de desenvolupament que no hi entrarem perquè no és el tema d'avui. Tot això fa que la indústria a França i als altres països és una indústria que sempre funciona per millorar el que han trobat millor en els altres. Llavors, es passa a una indústria que funciona amb un sistema de producció importantíssim, quan abans era artesanal. Què passa? A l'acabar la guerra, frenada en sec. Hi ha el 17è concurs públic d'adjudicació que el guanya Latécoère a França, que es compromet a fabricar un nombre impressionant d'avions. En concret, ell serveix a l'exèrcit francès 600 aparells en 5 mesos. Això és una cosa espectacular. Hem de tenir en compte les característiques i la manera de ser de Pierre-Georges Latécoère. Aquest senyor va ser mobilitzat al començament de la guerra. I els superiors diuen, no, tu aquí pagar tiros, artilleria, res, cap a casa teva que tens una indústria i per col·laborar amb la indústria de guerra. I comença fabricant cuines, carcasses d'obusos i tal, fins que decideix presentar-se en aquest concurs. I mal vist per tothom, perquè és un nou vingut. I no només compleix els plaços d'entrega, sinó que avança el lliurament del primer aparell. Llavors, un dia, mentre feien un vol, perquè els avions un cop s'havien construït, s'havia de fer uns vols per constatar que funcionaven bé, va començar a pensar que amb els avions, com explicaves tu, tenien que servir per quelcom més quan s'acabés la guerra per anar més enllà. I és quan se li ocorreix pensar en fer una línia amb Sud-amèrica. La situació concreta, si donem 4 dades sobre l'envolum econòmic d'aquest sector naixent, podem veure clarament que, per exemple, treballadors de la indústria aeronàutica en l'any 18, a França n'hi havia ja 186.000. Sí, entre Gran Bretanya i França superen el mig milió. Imaginem que a Alemanya com a mínim hi hagin els mateixos i junta els altres països, Bèlgica, Holanda, amb produccions menors, Rússia, etc. Ens en podem anar... Nombre d'aparells, per exemple, aquesta és una altra dada que m'ha cridat molt l'atenció. Per exemple, al començament de la guerra... 600 aparells. Entre tots. Hi ha una diferència extraordinària entre el principi de la guerra i el final. Sí, perquè durant el conflicte se'n fabriquen 177.000. Pensa que del començament de 1903 a 1913 se'n fabriquen 9.000 a tot el món. És un salt... Durant 1914-1918
se'n fabriquen 177.000 i acabada la guerra està entre 13.000 i 17.000, perquè no se sap a Rússia exactament quants, hi ha en aquell moment, o sigui, quan es para el conflicte, hi ha en actiu, en servei, uns de 13.000 a 17. La resta han estat abatuts, desapareguts... Llavors, tot aquest material, si es mira per països, em sembla que a França són més de 5.000. Què fa un país que no té cap conflicte amb 5.000 avions militars? Aquí veiem, I què més, per l'altre costat? Allò que dèiem, la indústria para en sec. Es paren les comandes. Hi ha avions a mig construir. Hi ha avions acabats de construir que encara no s'han lliurat. Llavors, els francesos acaben fent una empresa que es dedica a gestionar els estocs, per anar ràpids. Llavors, què fa el Messier Latécoère? Que ell, quan comença a pensar aquest projecte, crida el seu amic Beppo de Massimi, que és un home, fill d'una família noble, que havia volat amb l'aviació militar francesa, i perquè l'ajudi, perquè és un home que té dots de gent, o sigui, és capaç de ser empàtic amb tothom i poder facilitar les coses. I no s'ha acabat encara el 18, perquè la guerra acaba el novembre del 18, em sembla que és l'11 de novembre, fins al final de l'any, Latécoère ja ha fet un projecte molt elaborat que el porta a les autoritats que no li fan ni cas. Amb aquell projecte diu que es pot enllaçar Tolosa amb Marroc en menys de 2 dies. Ningú se'l creu. I és quan torna de París a Tolosa que diu aquella frase. Jo he fet i refet els números moltes vegades. Els tècnics diuen que no és possible. Ara el que hem de fer és fer-ho possible. Això és fantàstic. I aquí el veiem probablement en aquesta imatge en un dels seus dies de glòria, no? Llavors, què passa? Just arribat. Una cosa és la idea, però venim aquí. Allò que dèiem, els avions en aquella època tenien una autonomia de 400 a 500 quilòmetres, segons el model. Llavors, es tracta d'agafar excedents. Per què? Perquè les empreses constructores necessiten una feina, necessiten un mercat. Recordem que l'any 19 són anys de grans conflictes socials a tota Europa, aquí també. Aquí amb el teixit. Aquí tenim de la canadenca, que en parlarem d'aquests. Vull dir, llavors què passa? Amb els excedents militars hi ha un plantejament molt fàcil de fer. Si jo trec tota la part de l'avió, que és per portar armes, per tirar bombes, i aquest avió pot portar 800 quilos de bombes o 400, pot portar 400 quilos en persones. Sí, sí. O mercaderies. O mercaderies o correu. Perquè aquí crec que és on es va desllorigar la cosa, amb el correu. És un dels models. Als Estats Units va diferent. Estem a Europa. Sí, a Europa... Mirem-nos, fixem-nos en aquesta fotografia, perquè jo la trobo extremadament bonica, aquestes dues, perquè aquí veiem aquests personatges, un era el pilot i l'altre era el Pierre-Georges Latécoère, just arribats aquí al costat del seu avió, que és un... D'un Salmson, que és els avions que ell fabricava. Exactament, i pujat ja amb un cotxe per anar cap a Barcelona, fer les gestions imprescindibles per poder fer un pacte, un acord. És el que dèiem. Ell necessita fer... El projecte és Tolosa, Sud-amèrica. Per què? Perquè va al mercat que ja hi tenia comerç França abans. Però, clar, no es pot fer el salt directe, no donen el material de l'època. Llavors, ho ha de fer per etapes. I té que passar per l'estat espanyol per arribar al Marroc. Per què? Perquè al Marroc també hi ha interessos francesos. Hi ha Alger, Tunísia, que és controlat per França. Al protectorat del Marroc francès hi havia l'espanyol, també. Llavors, el primer que havia de fer era estudiar la ruta fins al nord d'Àfrica. I fa el primer vol d'estudi, que és fins a Barcelona, que és el que ell havia pensat que era el camí més fàcil per seguir la Mediterrània avall. Llavors, d'aquí, un cop fet aquest vol, no s'ha acabat, és el primer. I aquí fa els contactes en Tallers RT, que és l'empresa que hi havia, que és el que gestionava l'aeròdrom de la Volateria, que hi tenia l'escola i allà, i muntaven els avions que es construïen al barri de Sant Martí, Barcelona, i arriben amb un principi d'acord que fer-lo servir d'escala. S'ha d'acabar de fer la ruta, que llavors al febrer de l'any següent, el 19 ja, del 19, surten dos avions, passant per Barcelona, per arribar a Alacant i seguir. Però què passa? Un no veu el camp, perquè és un dia que plou i fa mal temps, l'altre veu el camp i a terra, el que a terra
no anava amb el Lactecoer, anava amb el Beppo de Massini, a més, a part del pilot, i quan arriben a l'aeròdrom de l'Altet, al camp de tir, que li diuen, perdó, l'Altet, del camp de tir, es peguen l'avió a la terra, trenca el tren d'aterratge. Arreglen el camp, perquè havien demanat un camp de 400 metres, pensant lineals, i allà en tenen 400 metres quadrats, i per quan arribi l'ATCOER, i a l'aterrar l'ATCOER amb l'avió, perquè l'ATCOER és l'avió que es passa a Barcelona i aterra a les platges de Tarragona, a l'aterrar espatllen el tren, l'arreglen, fan combustible i arriba al camp de tir, i a terra també trenca l'avió. Llavors allà s'acaba i tornen. Llavors el mes següent ja aconsegueixen amb un avió fer la ruta Tolosa, Barcelona, Alacant. Fan nit a Alacant i l'endemà segueixen fins a Màlaga. Però hi ha hagut tormentes, hi ha hagut pluges, i hi ha uns terrenys que es deien de la isla, a prop de la costa que estava previst aterrar, estan inundats d'aigua. I què fan? Llavors busquen i aterren en un prat que hi ha allà a prop. I és un prat que és dels terrenys del Cortijo el Rompedizo. Parlant amb els propietaris, hi ha un acord, continuen fins a Casablanca, parlant amb el governador del Marroc francès, recolza el projecte i se'n torna per posar en funcionament la línia. Des de Màlaga van directes a Casablanca o hi ha una altra etapa? Primer Rabat i després fan fins a Rabat, Casablanca. Molt bé. Doncs així comencen l'any 19, al febrer, al setembre del 19, a operar la línia. Per què? Cal muntar tota la infraestructura. Perquè a part de l'aeròdrom, de la volateria que ja existia, els altres els creen, partint de zero, sabent que només poden llogar els terrenys per les normatives espanyoles i només poden fer una franja de 100 quilòmetres d'ample entre la costa i el mar i el terreny a dins. Aquesta imatge que tenim ara, això que ens explica precisament aquests interessos. Llavors, què passa? Que el tema és que per part de la zona francesa o del departament francès que hi ha a Marsella, hi ha molt interès en enllaçar amb Alger. De totes maneres, és el projecte primer, perquè l'empresa que crea és Compagnie Espagne Maroc Algérie. Llavors, primer assegura la línia fins a Casablanca, que fan sempre nit a Alacant, primer. Un cop té assegurada la línia l'any 1921, el 22, prova d'obrir Casablanca fins a Oran, amb un parell d'escales. Però aquesta línia no acaba de funcionar bé per poc públic i perquè la climatologia que es dona amb l'Atles tan a prop de la costa li crea problemes. El primer trimestre del 23 ho deixen córrer. Llavors, es fa amb el control de les accions d'una companyia que havia fet Mallorca-Barcelona, l'Aeromarítima Mallorquina, amb la idea de dir tallarem fins a Barcelona, demanem que ens subvencionin Barcelona-Mallorca i Mallorca-Alger, ho fem per part nostra i anem més ràpids. Però es troben que un cop han adquirit hidroavió com el que hi ha a la fotografia. Tenen el material, tenen tot el necessari que el govern espanyol no vol perquè no té cap interès en que cap companyia estrangera pugui ser el titular de cap línia aèria. Llavors, abandonen, simplement. I l'any següent, el 24, agafen el mateix model d'amfibi, li treuen el tren d'aterratge, li fiquen un equip de ràdio ben potent, dos gàbies de coloms missatgers per fer Alacant-Orà. Llavors, quan l'avió arribava a Alacant, un vehicle surt zumbant cap al port, lliura el correu per anar a Alger i surt i en 1 hora i mitja o 2 hores, com a molt, arriben d'Alacant a Orà. Per què els coloms? Perquè si tenen problemes, que passava, i tenen cameritzar i no poden contactar per ràdio, envien un colom a Orà i l'altre a Alacant i els aniran a buscar per treure'ls del mig. Un cop té això ja arreglat, estem a l'any 24. Llavors ens trobem que l'any 23 la línia primer era Tolosa, Barcelona, Alacant, Màlaga, Casablanca, s'obre un ramal de Marsella, que enllaçava primer el 23 a Perpinyà amb la ruta cap al Marroc, que el 24 passa a ser a Barcelona. S'ajunten els dos avions, el que ve de Tolosa espera, si no ha arribat o ja hi ha arribat, el material de Marsella, i si hi ha passatger també, pugen a l'avió i tiren avall. Llavors, el pas següent és el 26, parlant del Mediterrani. I el 26, entrant en una companyia de vaixells, de Viliera, creen la companyia Marseille-Algérie,
per fer l'enllaç Marsella, Mallorca, Algèria. Això, en l'època de la Teco Air, que és fins a finals del 26, està en estudi, no arriba a posar-se en funcionament. Però, un cop arribat a Casablanca, i ho té tot assegurat, l'any 23 ja fan el vol d'estudi de Casablanca a Dakar. Per què? Perquè s'ha d'estudiar, s'ha de provar. Llavors envien 3 avions i fan el vol, havent deixat prèviament amb una sèrie de punts enterrat com dipòsits de combustible i material necessari. Fet això, quan tornen, com és que no es posa en funcionament fins al 25 aquesta ruta postal? Doncs perquè hi ha les pressions alemanyes, perquè els espanyols no deixin passar per allà on ells voldrien passar amb el seu projecte de línia internacional cap a Sud-amèrica, perquè els alemanys a l'any 21 ja s'havia creat a Colòmbia la Societat Colombo-Alemana de Transportes Aèries. Tenim les dues potes, Alemanya, Espanya i a Sud-amèrica. Llavors, què passa? Que abans no aconsegueixen l'autorització l'any 1925, que comencen a operar com? Un cop a la setmana, quan arribava l'avió de Tolosa amb correu, agafaven el correu perquè només portaven correu, el fiquen a l'avió i cap a Dakar, amb escales. Feien Casablanca, Cap Juby, després passaven Villa Cisneros, Port Etienne, Dakar. Potser em sembla que m'he deixat alguna escala pel mig. Parlem un moment, perquè se'ns està acabant el temps. Com es fa la travessia de l'Atlàntic, en un primer moment i en un segon moment? En el 25 també envia a Sud-amèrica un equip per estudiar i aconseguir els contractes de correus, que són bàsics per fer les rutes, per estudiar la ruta, per fer la ruta de Rio a Buenos Aires. Llavors, això, al final del 26, s'acaba lligant. Com es passa l'Atlàntic? L'Atlàntic, amb una primera etapa, que és amb aeropostal a partir del 27, els avions feien fins a Casablanca un vol cada dia, això ja és a finals del 24, un cop a la setmana fins a Dakar, allà hi havia uns vaixells que en deien avisos, que són el que surt a les imatges. Quan arribava a l'avió amb el correu, ja estaven les calderes del vaixell en funcionament, esperen posar el correu i sortir sombant cap a Brasil. A Brasil l'agafa la companyia i envia cap a Sud-amèrica, primer fins a Buenos Aires, amb una segona etapa fins a Santiago de Chile, que té un problema afegit, que per saltar la cordillera, la carena dels Andes, es necessitaven avions que pugessin més... Ha de pujar molt. Molt que els avions que hi havia normals. I amb això fan servir els Potes 25, que és un avió biplà, que és el que fan servir. Aquestes imatges que estem veient, exactament què... Mira, aquí tens les rutes del sud, de Sud-amèrica, que aquest tram... Estem veient Sud-amèrica, sí. Sud-amèrica fins a, Montevideo, Buenos Aires, i Buenos Aires, Santiago de Chile. Aquest tram requeria un avió que el portava fins a Mendoza, allà es canviava d'avió, i era aquest avió que era un biplà de cabina oberta. O sigui que era amb el que es travessava els Andes pels colls de muntanya, no per sobre els cims. A passar fred. Aquests pilots realment eren uns autèntics... No, aquest pilot, perquè el que feia la ruta dels Andes era Guillemet. Era un pilot català? No, francès. I aquest senyor va fer més de 500 vols a través dels Andes. De Mendoza a Santiago de Chile, 1 hora 40. Era pujar, passar i baixar. Hi ha un segon moment que aquesta travessia de l'Atlàntic es fa amb un sistema que a mi em va fascinar. Explica'l un moment, diguem-ne. Tu vols dir els alemanys? Sí. Bé, Alemanya és una altra cosa. A Alemanya ho fan fent servir 3 tipus d'avions. Es fa construir un avió molt ràpid, el Heinkel 70, per portar correu. Ara tenim una imatge aquí. No, no hi és aquí. No hi és aquest, no hi és, però... No hi és aquí. És amb Lufthansa, són les imatges que venen més endavant. És un avió monomotor, del que a més quasi no hi ha fotografies, molt estilitzat i anava molt ràpid, que feia, no hi és el Heinkel 70, que feia d'Alemanya, Marsella, Barcelona, Sevilla. Allà passava el Junker 52, que sí que hi és el trimotor d'aquella xapa ondulada que hem vist tots, que feia de Sevilla, Cap Juby, Canàries, i de Canàries fins a Gàmbia, la capital, que llavors es deia Batus. Allà un hidroavió d'Ornirwal, que és com el que portava el Ramon Franco, que li deien de 2 tones perquè era més reforçat i tal, sortia, més o menys a una distància predeterminada allà, al mig de l'Atlàntic estava un vaixell amb catapulta, que el recollia de l'aigua
amaritzava, s'acostava, el recollia de l'aigua, el posava sobre una catapulta de vapor, que tenia uns 60 o 70 metres de llarg, refeien combustible, descansava una mica la tripulació, i mentre es feia tot això, el vaixell anava amb la direcció que tocava. Quan estava llest, primer esperaven que es fes de dia per disparar-lo, i si no, després de nit, el disparaven i es travessava l'Atlàntic fins a Brasil. Llavors allà, el sindicat Còndor, que era la línia que hi havia a Alemanya, que ja estava fent la competència amb els francesos a Sud-amèrica, agafava el correu i el distribuïa per Sud-amèrica. No tenim temps d'anar gaire més enllà, però No, perquè potser hauríem de veure una imatge... una mica fora de temps, sí, però... totalment fora. Aquí dalt tenim, veus la imatge del Henkel 70? Aquest és el Henkel. Però si anéssim al final de tot, a l'última de les imatges que teníem preparades, veuríem quina importància brutal tenia Barcelona en tot aquest entramat. Aquesta imatge. Aquí veiem, per exemple, unes dades que són realment espectaculars, no? En quant a nombre, quantitat de correu transportat, de mercaderies i de passatgers. Sí, però has de tenir en compte una cosa, que jo no he trobat dades de l'època de l'aeropostal, del 27 al 33. O sigui, que les dades franceses reals són superiors a les que hi ha aquí, no les puc posar perquè no sé quantes són, però són superiors. O sigui que aquestes són les dades, sobretot comparant els dos grans centres, que és Barcelona i Madrid. Doncs amb aquesta imatge hauríem d'acabar el programa, perquè el temps aquí continuen, suposo, aquestes dades, no? Sí, aquí és ja separat entre línies estatals, on es veu que Madrid és superior un que és amb tràfic estatal, les línies aèries espanyoles, i les internacionals, totes passaven per Barcelona. Totes passaven, no es quedaven, passaven. Mentre Madrid només tenia la que venia de París i la que anava a Lisboa. Doncs amb això acabarem. Moltes gràcies al senyor Coromines per aquests 25 minuts menys, perquè entre el que xerro jo i el que xerra el Víctor li deixem menys temps, però d'això que era més que una qüestió comercial o així, era gairebé una aventura. Cada vegada que s'havia d'enlairar un avió era una autèntica aventura. En aquella època volar, jo diria que és com una pel·lícula de l'Spielberg, al doble. Exacte. Jo crec que és una bona frase per acabar. Gràcies també a en Víctor Cucurull. Nosaltres, com a frase de la setmana, hem triat precisament la cita que Lluís Coromines va escollir perquè figurés en la seva tesi doctoral. Un fragment de la novel·la Vol de nit, de l'escriptor, poeta i aviador francès Antoine de Saint-Exupéry, autor també del conegut conte El petit príncep. Diu així: així, els 3 avions postals de la Patagònia, de Xile i del Paraguai, retornaven del sud, de l'oest i del nord cap a Buenos Aires. Hom hi esperava llur carregament per donar la sortida, vora mitjanit, a l'avió d'Europa. 3 pilots, cadascun d'ells parapetat darrere una capota feixuga com una barcassa, perduts dins la nit, meditaven llur vol i vers la ciutat immensa baixaven lentament de llur cel de tempesta o de pau, així com uns estranys pagesos que baixen de llurs muntanyes. Nosaltres tornem la setmana que ve, com sempre, amb el pensament i el record cap als nostres presos polítics i exiliats. Els volem lliures i els volem a casa. Us esperem dimecres que ve aquí per descobrir una nova clau de la nostra història. Que passeu una molt bona setmana.